Presentem la nova edició del Trufòrum Vic 2022, nova edició pensada pel món professional, però sobretot també per acostar el món de la tòfona negra a tothom i, per tant, no només a la gastronomia, sinó també pensant en el turisme de la tòfona negra. Un nou programa pensant en incorporar nous productes que facin servir la tòfona, un programa també pensat en involucrar gent famosa per donar a conèixer la tòfona negra. Per tant, hi haurà diferents projectes pensats en aquest sentit, i també incorporar 7 escoles en aquest programa, continuant mantenint el mercat de la tòfona, el Xicsant Tòfona i, com no pot ser d'una altra manera, el concurs de gossos a la plaça Major el diumenge. Esperem que torni a ser un èxit, perquè creiem que el Trufòrum Vic s'ha de quedar a la nostra ciutat.